professionals que necessiteu per aconseguir tirar endavant una idea de negoci, com són el Manel i el Carles, per part de coach, i l'Òscar, que us pot ajudar a que el vostre negoci triomfi o es posicioni en les primeres posicions, els primers llocs, les primeres posicions a internet, que actualment és bàsic. ¿Tú crees que realmente es así? ¿Que hoy en día si tienes un negocio y no estás en internet no eres nadie? Pues la verdad es que, bueno, empieza a serlo, porque muchos, estoy viendo como muchos negocios convencionales pues están cayendo. ¿Por qué? Porque los las costumbres de los clientes, de los compradores potenciales están cambiando. Antes la gente pues iba a la tienda y se probaba la ropa, lo compraba allí. ¿Ahora qué hacen? Ahora van a la tienda, se prueban la ropa, van a la web y compran ese modelo, ¿entiendes? Entonces, exacto. Me contaban muchas dependientas que conozco de alguna zapatería, de alguna tienda que voy a comprar, que dice, estoy harto, esta chica no para de venir a probarse zapatos para después comprárselos en una tienda de outlet y tal, y no paran de entrarme, y a lo mejor, y esto es lo que está pasando, están cambiando todas las costumbres de compra de la gente. Entonces la gente, además de que tiene poco tiempo, lo compra muchísimo más barato por internet. Entonces el negocio convencional, si no está enlazado al negocio 2.0, lo tiene bastante difícil para seguir triunfando, o se va a estancar o va a entrar en un retroceso. Entonces existe, es lo que decíamos antes con Manel, que bueno, que existe una gran oportunidad en este momento de crisis, porque muchos negocios convencionales están cayendo, y es la oportunidad para que otros negocios 2.0 con mucho menos inversión, con mucha menos inversión, se levanten, aprovechando que otros caen o pasando por encima de ellos. Es decir, gente que ha estado triunfando hasta ahora durante muchísimos años están cayendo porque no se están adaptando al cambio. Somos nosotros los jóvenes los que estamos totalmente preparados para ello y tenemos esta oportunidad. Entonces, aquí estoy yo para ayudarles. Bien. No, a més, comentant això, aquells que ens esteu escoltant, que teniu idees de negoci, penso que directament s'ha de pensar en internet com un dels principals canals, perquè avui en dia ja has de pensar més enllà de la teva ciutat, de la teva comunitat, del teu país, i has de pensar potser a nivell europeu, no? És el que dèiem, no? Carles, em sembla que deies tu, que has de pensar que ets el millor i que aniràs, no vendrà al carrer del costat, sinó que vendràs directament a Estats Units o a Mèxic. No, ni europeu. Si internet ha canviat alguna cosa és que ha facilitat enormement la globalització que tantes vegades ens sentim a parlar. Començant perquè ja la producció està globalitzada i com deia l'Òscar, comprava a la Xina, bueno, doncs la web a la que compres els llibres pot ser Amazon, i la web on compres les bambes doncs pot ser Wiggle, no ho sé, cadascú tindrà la seva, no? Però sí que això ha canviat molt la manera de que les empreses o els petits empresaris arriben al seu client potencial, ja sigui amb una pàgina web, ja sigui les xarxes socials, molt importants i cada dia més importants també. Alhora perilloses, eh? I alhora perilloses, però és com tot, no podem dir que un ganivet és una eina perillosa. La perillosa és el que el fa servir, en tot cas. És així, la veritat és que si ens fixem, no sé, aquí tenim per exemple el grup del senyor Amancio Ortega, no? Que lo tenim, que en la revista Forbes ha passat de ser el milionari número, no sé si 11, ha passat al número 3 o al número 5, no? I només per la botiga d'internet. No perquè ha obert més botigues, sinó per la quantitat de gent que ja està comprant la roba per internet. Els canvis d'hàbit estan aquí, estan per quedar-se, i com bé ha dit l'Òscar, pues, bueno, el comerç tradicional no desapareixerà, perquè la proximitat sempre és important, no? I seguirà existint, però no creixerà. No creixerà, i menys amb el tema dels impostos que hi ha, el que costa a un botiguer estar-hi, les hores, etcètera. Una botiga en internet és una botiga que no tanca mai, que està oberta a les 24 hores, i realment és el futur. No? Tú, Óscar, bueno, me gustaría que nos contaras cuando empezaste con tu negocio de generadores eléctricos, si empezaste solo o te rodeaste de un equipo, tenías algún socio. Pues yo, bueno, cuando empecé, la verdad es que empecé solo, porque tampoco hacía falta mucha inversión. Dicen que el mejor negocio es el que no hace falta ningún tipo de inversión inicial y que con tu idea puedes empezar a caminar. Entonces, pues nada, empecé desde el comedor de mi casa. Yo era el personal de incidencias, era el comercial, era contabilidad. Decía, un momento, ¿qué le pasó con Luis Martínez? Y cambiaba la voz y me ponía el teléfono en la oreja, etcétera. Entonces, poco a poco, pues nada, se fue expandiendo el negocio, y gracias a que intentaba no tener grandes gastos.
pues pude ya tener la oficina, ir contratando gente, después necesité una nave y después sí que llegó un momento de consolidación más de la empresa, cuando estaba más serio, y empecé a buscar un socio simplemente para juntarme con la competencia y ser más fuerte. Siempre una vez que eres más fuerte y ya interesas, porque claro, cuando empiezas y tienes una idea de negocio, a lo mejor aún no le interesas a nadie y tienes que tirar solo. Es uno de los primeros problemas, que claro, tienes que hacer creer a la gente en tu proyecto. Pero bueno, yo no recomendaría empezar con ningún socio, siempre intentar solos, porque si no hay que repartir también beneficios, repartir problemas, etcétera, etcétera. Y una vez que creces sí que buscar un socio, o, bueno, me están diciendo que están en contra por aquí delante. ¿Qué en penseu d'això de recomanar començar un negoci sol? Jo no ho recomanaria per diverses raons. Primera, en base empírica. Jo com a coach, doncs ara ja fa molts anys i he passat per moltes empreses. Començar sol, evidentment, té les seves avantatges, però té els seus inconvenients. I el primer de tot com a coach, és un inconvenient simplement psicològic. L'Òscar és una persona molt convençuda, amb molta capacitat de tirar endavant, però això no ens passa a tots. I tindre el recolzament psicològic o moral, que dèiem abans, no?, d'algú altre que està amb tu, moltes vegades és interessant. Aunque sigui per discutir. Tiene razón. La verdad es que no todo el mundo está tirado para adelante y hay gente más indecisa, o hoy sí que es necesario tener un socio o alguien al lado. Eso es verdad, y yo la verdad conocí a Manel hace 3 años y ojalá lo hubiera conocido antes, porque he cometido muchos errores que si hubiera tenido una persona al lado discutiéndome mis ideas, porque claro, yo tenía mis ideas y nadie me las discutía, era yo el jefe y el único y tenía yo, exacto, y tenía yo la razón, y si me equivocaba lo olvidaba y aquí no ha pasado nada. Pero en cambio, si tienes alguien que te discuta y te cuestione las cosas, puede ser de gran ayuda. Com diu la frase? La frase diu, quan n'hi ha dos socis i no discuteixen, un dels dos sobra, no? Exacte. Pues, un soci és per discutir, no? I perquè et faci de Pepito Grillo, perquè el tinguis i que te digui no, per aquí no, etcètera, etcètera. I si són 3 socis, millor. Així n'hi ha 2 contra 1, i en el qual se pot arribar a un entendiment més clarificador. El món de l'empresa és un món complex, és un món de decisions, és un món en el que és important, és piramidal, algú té que manar i algú té que donar les ordres, no? Però sobretot els inicis, les idees tenen que partir d'un, però se tenen que contrastar. Les idees, si no són capaços de contrastar-les, nosaltres, el nostre negoci quan fem coach, és precisament contrastar idees de persones que consideren que són bones aquelles idees, i moltes vegades les fem veure que realment per rentabilitats, no?, s'hipotecaran per tota la vida i no treuran gaire benefici, no? I aleshores estem fent de socis en aquell moment, no estem fent de coach, estem fent de socis con el client, no? Però moltes vegades la nostra funció es limita a estar al costat de l'emprenedor, senzillament pel fet de ser-hi. També, chicos, creo que també és important transmitir que no hace falta tener socios para tirar un negocio adelante. Si os veis capaces vosotros de hacerlo, no esperéis a que os ayude nadie. Empezad y ya os ayudará alguien, porque a veces la idea puede ser muy pequeña, y esa pequeña idea que os gusta, como antiguamente los artesanos, que a uno le gustaba hacer jarrones, que a otro le gustaba hacer jerseys, y poco a poco pues se juntaban, o iba creciendo el negocio y cada vez más gente del pueblo te pedía que lo hicieras, y al final se montaba una empresa. Pues exactamente igual que ahora, hacer lo que os guste. Si necesitáis socios, los cogéis. Si tenéis la posibilidad de tener uno al lado, os ayudará y os irá muy bien. Pero si tenéis un negocio y creéis que solo lo podéis tirar adelante, no os lo penséis. Clar, és que l'Òscar està parlant potser des del punt de vista personal i pràctic, i ells des del punt de vista més professional. Correcte. No? Nosaltres contrastem molt més, amb moltes més vivències, que les de l'Òscar. No tothom és l'Òscar. Como veis, como coach, están aquí para discutir a todas las ideas. Cualquier cosa que diga, pero discutirá. Para que pongas los pies en el suelo. Exacto, ¿eh? Es su trabajo. Home, és una mica per dir, a ver, que no eres el mejor... Sí. Ja també t'equivoques, no? A vegades tenim que fer que la gent aterri. Exacte. Sí. Comentabas antes que conoces a Manel desde hace 3 años, y creo que la anécdota es buena, de cómo os conocisteis. Sí, yo tenía un problema en mi empresa, tenía un problema de que no se hacía un seguimiento correcto de los clientes, tenía un problema de que, bueno, la gente con la que había empezado les tenía mucho cariño porque habían empezado conmigo en la empresa, pero tal vez no estaban formados comercialmente como necesitaba. Entonces yo, antes de tomar el paso de contratar a unos comerciales profesionales, dije,
voy a ver si con los míos los podemos readaptar. Entonces, nada, uno de mis comerciales fue a uno de sus cursos, ahí cerca de la Universidad de Barcelona, y entonces, nada, entré y me encontré a Manel con una nariz de payaso, 5 bolas alrededor y diferentes juguetitos encima de la mesa. Yo no sabía si realmente me había equivocado, era una clase de circo, o era... Pero no me había equivocado, y la verdad es que imparte unas clases súper creativas que te hacen abrir la mente y te hacen ver otra forma, desde otro lado el negocio, de otro lado la venta, y pueden ayudar mucho. La verdad es que fue muy divertido desde que lo conocí, y bueno, de momento no nos hemos separado. La nariz de payaso ya es una identificación de mis cursos, ¿no? La nariz de payaso no deja de ser más que una muletilla que utilizamos para romper esquemas. Muchas veces el tema comercial es un oficio a la que la gente se enfrenta con miedo, con circunstancias que no está acostumbrado a conseguir que la gente cambie de opinión, y les cuesta muchísimo esa relación. Y esa muletilla que utilizamos que fem servir con el nas de pallasso és el que fa que la gent realment es doni compte que si anessis a vendre amb un nas de pallasso, la gent sempre recordaria que tu has estat allà, tu has anat a veure'l, no? El que passa que busquem aquella diferenciació. El comercial diferent és el que triomfa. El comercial que fa el mateix que fan els altres, pues a vegades li compra i a vegades no li compra. I esto aplicable a cualquier chaval que vaya a una entrevista. A cualquiera. Si fuera con una nariz de payaso, a lo mejor le llamaba la atención. Y un consejo que le doy a todos los oyentes, a todos los jóvenes que se enfrentan a una entrevista de trabajo. Esto por experiencia. Jamás digáis lo que queréis, siempre decir lo que podéis aportar. Siempre, cuando os digan, si no os lo preguntan, lo decís vosotros. Cuando vayáis a una entrevista de trabajo, decirle a quien os está entrevistando lo que vosotros podéis hacer por esa organización. No esperéis a que os ofrezcan un sueldo, que os ofrezcan unas comisiones, que os ofrezcan un sistema de trabajo, sino que decir, mira, si yo entro en este trabajo puedo hacer esto, esto, esto y esto. Siempre será mejor valorado que simplemente aquellas personas que van y dicen, este es mi currículum, si te interesa bien y si no te interesa no. No deixen de ser un mes, no? Si fas això d'hora, toma mi currículum, adiós. Té molt de venta una entrevista, té molt de venta. Molt. Els empresaris tots saben, sobretot els que ens especialitzem en la part més comercial o l'hem hagut de gestionar, que una part molt important d'una empresa és diferenciar-se en els productes i els serveis. Això és el mateix. Jo dic que l'entrevista de treball més fàcil que pots fer és a un comercial, perquè si ell mateix no s'està diferenciant, s'està posicionant i s'està oferint, no anem bé. Nosaltres quan estem assessorant a una empresa per la contractació de comercials, sempre li diem, i això que et serveixi per la gent que s'enfronta a una entrevista de treball des de l'àrea comercial, sempre li aconsellem a un empresari que no accepti cap candidatura comercial que accepti les condicions que li estan oferint. Si tu estàs buscant un comercial i aquest comercial li dius, mira, tindràs cotxe d'empresa, telèfon, tindràs això, sueldo, més comissions, i el comercial diu, amén, no t'interessa. A tu t'interessa un comercial que des d'aquell moment ja comença a negociar amb tu, perquè si negocia amb tu significa que negociaran els teus clients. I això és un consell que nosaltres, quan fem coach a les empreses, li recomanem a l'hora de captar perfils comercials. La gent té que ser negociadora, té que ser en l'àrea que ens belluguem nosaltres. I entenem perfectament que no tothom val per al tema comercial, però, perdó, no tothom val, però n'hi ha molta gent que ens està sentint ara que creu que no val, no? I us podíeu fer creus de la quantitat de gent que jo he format que creien que no valien per comercial i són excel·lents comercials, eh? Simplement és una qüestió de creure en si mateix, no? En creure'l. Que realment ho som, si us ho posem a pensar, tots són comercials. Quan som petits intentem aconseguir que el nostre pare ens deixi arribar-hi a les 12 de la nit, no? I estem negociant, que ens paguin no sé què, que aconseguir això, no? I negociem permanentment, no? O sigui, tots fem àrea comercial. Doncs això mateix, en l'àmbit de l'empresa, el que és gran negociador, el que és bon negociador, sempre té un camí per obrir-se dintre d'una organització. Clar, el que passa que parles que en una entrevista de feina ja has de començar a negociar, no? Però amb els temps que corren,
suposo que el més normal o el més majoritari deu ser que la gent vagi a una entrevista i digui sí, amén, amb l'esperança que li donin aquella feina i me pagues 100 euros, vale, els accepto, saps? Per tant, alhora suposo que això deu ser contradictori. Sí, és bastant contraproduent. El que passa també, els passa també als comercials quan porten una mala època de venda. Mm-hmm. Val? Què passa? Que aquesta impaciència et fa prendre males decisions. Val? Així amb, i precipitar-te, no potser. El que diem amb l'argot, no, és que quan tens nòvia, totes les noies venen a parlar amb tu. Mm-hmm. Val? I just la setmana que has tallat, mai més cap noia. Doncs això és bàsicament, ens passa el mateix, és psicològic, no? És aquesta ansietat per aconseguir que et traeix. Tu has de tindre molt clar que ets un candidat vàlid per aquella feina, has de tindre clar què vols aportar, què pots i què vols aportar en aquella organització i defensar que la teva candidatura és la millor. Ho has de fer perquè senzillament no saps com són les altres. Per tant, tu coneixes la teva i has de defensar la teva com la millor. No patiu, les persones que estem a l'altre costat de la taula tenim criteri. I a més, teniu que tindre present sempre que l'empresari que us tingui que contractar us contractarà per els valors que ell s'entengui que teniu vosaltres, no per el que vosaltres es poseu en un currículum. Per això, la intel·ligència emocional també és molt important. Per això, quan una persona és capaç en una entrevista de treball de sortir-se de l'esquema del currículum, les empreses ho valoren, no? Que a vegades us podeu equivocar, sí, clar que us podeu equivocar, però com mínim esteu marcant una diferenciació sobre la resta de currículums. I ara mateix les empreses tenen currículums a cops i barrals, no? Pues Manera, hablando de entrevistas, hace poco hice una selección para un puesto de incidencias, era un puesto complicado. Entonces tuve más de 200 entrevistas, habían muchos candidatos que merecían la pena y la verdad es que no sabía con cuál decidirme. Hasta que llegó la pregunta que todos odian, que les preguntan ¿por qué? ¿Por qué te tengo que elegir a ti? Y lo primero que me dijo, dice, pues porque mira, aquí tienes los teléfonos de mis antiguos jefes y les puedes preguntar que qué pasó cuando se han despedido de mí. Todos lloraron, yo me quedé de piedra. Contratado. Y después, bueno, aún seguí metiendo caña. Pero tal cual, bueno, a lo mejor es porque tenías un exceso de relación personal. Dice, mira, vamos a hacer una cosa. Si quieres, el primer mes vengo y no me pagas ni un duro. Yo te voy a dar todo lo que necesita tu empresa. Me quedé de piedra. Dije, bueno, ya no me hace falta hacer más entrevistas. Intenté no parecer muy sorprendido, pero lógicamente a los 30 minutos estaba comprobando las referencias y llamándolo para que empezara la semana siguiente. Es decir, cambió un poco el esquema de la entrevista y sorprendió. Hay que sorprender al entrevistador. Tindre molt clar que ets el candidat, tindre molt clar què pots aportar i la manera més fàcil i més vehement de demostrar-ho és apostant per tu mateix, no? Aquest exemple que dona ell és perfecte, no? Jo vindré un mes i després és que ja no podràs passar sense mi, és que em demanaràs tu, em sembla molt bé. És la manera. Sí, però què passa? És a dir, amb la situació actual jo crec que hi ha moltes empreses que alhora s'aprofiten de com està tot i ofereixen condicions pèssimes. Aleshores, això és el que em referia abans. Sí. T'has de rebaixar i acceptar-ho o no? O dir, no, jo valc molt i sóc el millor i per tant jo això no ho acceptaré. I per tant segueixo sense feina. Saps? Aquí és una qüestió d'estratègia. Aquí és una qüestió d'estratègia i l'estratègia comença per la teva pròpia capacitat. Moltes vegades jo he recomanat canvis de feina, fins i tot cobrant menys o en condicions que a priori podien semblar que eren inferiors. Perquè això no és un projecte de 3 dies ni de 3 mesos. Per tant, has de veure quin potencial t'està oferint aquella feina, aquella empresa, perquè en el fons l'empresa t'ha de compensar i t'ha de donar un futur allà dins. Sigui de pocs o sigui de més anys. Però per tant, no és una inversió a curt termini. Jo no estaria en contra d'acceptar segons quines condicions si a darrere hi ha una proposta, hi ha una promesa fundada que això anirà encarant-se amb la carrera professional a la que tu aspires. No hi estaria en contra. Però, com deia Manel, és el primer moment que tens per començar a demostrar el que vals i la negociació és important. És important que siguis coherent i que siguis capaç de donar la teva opinió raonadament des del primer moment. També és important. És a dir, no trobo malament que s'acceptin condicions que potser a priori et semblen
menors de les que esperaves, però les has de raonar i has de tindre el clar perquè tu mateix les acceptes. Hem de tindre en compte que el pitjor que li pot passar a qualsevol persona en aquest món és trobar una feina que no li agradi. Això es fa molt ferrugós. Allà passes una part importantíssima de la teva vida. O sigui, que en un moment donat, hi ha molta gent que ens pot estar escoltant ara mateix, que acceptaria qualsevol cosa per diners, però només per diners. Ara, lo important és acceptar en un moment donat, però no perdre les teves expectatives i no perdre els teus interessos. I els teus interessos passen perquè en un moment donat acceptes aquella feina perquè necessites aquests diners en aquest moment puntual, però tu segueixes buscant lo que, i segueixes assistint a altres entrevistes de treball, no? I apostant per tu mateix hasta trobar el teu camí i la teva solució. És que en la feina, o sigui, és que no se li fa un favor a un empresari acceptant una proposta de treball si no estàs involucrat, si no t'agrada i no te lo fas a tu mateix, no? Per lo qual la gent té que decidir i definir exactament on li agradaria treballar i anar amb totes les forces. I en un moment donat podem entendre perfectament que per circumstàncies alienes, pues, la gent agafi durant un any, 6 mesos, 2 anys, no? Una feina determinada per omplir la nevera, no? Lo podem entendre perfectament, però sempre sense descuidar que tenim un futur, que tenim una que